Bueno, es el perfil de la persona que queremos, más que nada. Les novel·les negres i policíaques d'autors espanyols i nòrdics són les més sol·licitades a la Biblioteca de la Bòbila. Així es desprèn de la llista que fa pública aquest equipament cultural i que recull els 25 llibres més demanats pels usuaris durant l'any 2012. Quan avisaren Dolan que el director del diari el volia veure al seu despatx, va saber de seguida que allò acabaria malament. És l'inici del llibre Els sudaris no tenen butxaques, la novel·la de gènere negre que més s'ha prestat a la Biblioteca La Bòbila durant aquest darrer any. Curiosament, és un llibre escrit a principis dels anys 30, molt crític i antifeixista. A les seves línies ja esmenta Mussolini i Hitler quan encara no havia esclatat la Segona Guerra Mundial. Una novel·la absolutament militant de Horace McCoy, una novel·la que parla del món del periodisme, una novel·la combativa contra el feixisme, que és Els sudaris no tenen butxaques. És una novel·la que ha sortit moltíssim, la vam llegir al Club de Lectura, però a més molts usuaris se l'han emportat, una novel·la molt curta, molt potent i amb molta garra. Entre els 25 llibres més demanats destaquen els autors espanyols i un any més els nòrdics, que ja s'han consolidat amb el fenomen dels supervendes Stieg Larsson. És el segon any que surt que els autors espanyols i els autors nòrdics dupliquen els americans, que és un fet en principi destacable perquè és un gènere típicament nord-americà, però en canvi vol dir que els autors espanyols cada vegada van agafant més força i els nòrdics s'han instal·lat ja d'una manera que sembla permanent. A la llista també destaquen les novel·les guardonades amb premis literaris, com els dos darrers guanyadors del l'E.L.A. Confidential, Cristina Fallarás i Rafael Alcalde.